Mai m'hauria pensat que viuria per explicar-ho. I la veritat, no sé si donar les gràcies veient com ha acabat. Gairebé ho he perdut tot. Família, amics, casa, poble. Tot el que era Roma, ara com ara, només és una ombra del que va ser. De 10 anys cap aquí, totes les coses s'han trastocat. Ja res és com era, i no crec que mai més torni a ser igual. Érem el cor del món. Era la ciutat més gran de totes les que l'aire envolta sobre la terra. La grandesa de la qual no pot contemplar cap ull, els encants de la qual no pot mesurar cap ment. Tot passava per Roma. Teníem l'exèrcit més poderós del món. Cap altre es podia comparar. 30 legions que vigilaven i controlaven les fronteres de l'imperi. A l'Orient, 4 legions. 4 legions a Britània, 3 al Rin, 10 a les províncies del Danubi, entre els Alps i el Mar Negre. L'Orient tenia 8 legions, des de Capadòcia fins a Aràbia, 2 a l'Àfrica, 1 a Egipte i una altra a Numídia, 1 a Hispània i 2 als Alps. El comerç floria i abastia un munt de països. Estava clar que els mercats en tenien productes de tot arreu. I menjar que arribava dels confins del món. Podíem trobar espècies i teles d'Orient, íbore d'Àfrica, vi i garum d'Espanya. Per nosaltres els plebeus era impensable poder gaudir-ne, però era un orgull saber que tots aquests productes arribaven d'algun racó de l'imperi. I alguns fins i tot de més enllà. Caminar pels carrers de la ciutat era com fer un passeig per tot el que tenien conquerit. Podries trobar gals, britans, germànics, àrabs, egipcis, grecs. Els jocs que s'organitzaven a l'amfiteatre eren una demostració constant de fins a on havíem arribat. Es podien trobar animals que fins fa alguns anys ni tan sols pensaves que podien existir. Lleons de Mesopotàmia, tigres d'Arcània, una mena de porcs enormes, amb uns ullals molt grans, que es deien hipopòtams, portats d'Egipte. Elefants portats de l'Índia, i uns que eren encara molt més grossos portats d'Àfrica. Porcs senglars de Germània, uns gossots enormes portats d'Escòcia, però en podies trobar d'altres com toros, bisons, estruços, una mena de llangardaixos grans que es deien cocodrils. Els espectacles a l'arena eren impressionants. Les caceres que es feien pel matí amb aquells animals
i caçadors originaris dels mateixos països eren molt divertides. Veure com abatien els grans elefants, aquells negres amb simples llances, era fascinant. I les execucions dels condemnats, amb els ossos, els tigres, els lleons, ens feien embogir. La veritat és que portava molt de temps vivint així. Crec que tots pensaven que era la manera de viure, que això no canviaria mai. A vegades arribaven notícies de desastres o d'inundacions, d'incendis, d'enfrontaments, de baralles, però això era lluny de la ciutat. A Roma això no passava. I si passava, al poc temps, tot tornava a estar com estava. Però la fortuna és capritxosa. I a vegades, quan menys t'ho esperes, les coses es trastoquen de manera sobtada. El que va passar, ningú va veure venir. Els emperadors i les seves legions sempre havien d'estar alerta, perquè des de qualsevol racó de les immenses fronteres que s'havien de defensar podien sorgir els problemes. A vegades al nord, amb els germans o amb els britans, a vegades al sud, amb els africans, o a l'orient, amb els parts, els armenis o els macedonis. I justament la desgràcia va venir d'Orient. L'any 918, si fa no fa, va ser el principi del fi. Sota el govern de Marco Aureli i Luci Vero va començar tot. L'exèrcit part va iniciar una invasió contra el regne d'Armènia, que era un dels nostres aliats. Luci Vero va agafar el comandament de les legions i es va dirigir a Síria per restablir la pau i sufocar aquesta revolta. Els parts ben poc van poder fer davant dels nostres legionaris, però el que va ser una gran victòria es va convertir en una calamitat. Diuen que un soldat, durant el saqueig de Seleucia, va profanar el temple d'Apolo. Va obrir una urna i va sortir una boira pestilent. La tornada de l'exèrcit triomfant va ser la desgràcia de tots. Però on passaven, s'anava estenent una malaltia, deixant un rastre de morts. Quan van arribar a la ciutat, el poble va sortir a celebrar aquest gran triomf. Es van apropar als soldats per celebrar aquesta nova victòria. Es veia que molts tornaven malalts. Però ningú tenia por d'unes febres o unes cagarrines. Al cap i a la fi, les malalties no eren unes desconegudes. Era normal que a la tornada d'altres indrets de l'imperi
molts dels que havien participat en la campanya ho fessin malament. Ni tan sol a Roma estaven bé sempre. Vivíem rodejats de mosques, mosquits, rates, i el menjar moltes vegades, la veritat, no era gaire fiable. No era estrany, era part de la nostra vida. Era el preu que pagaven per poder gaudir d'altres beneficis. Però el que succeïa era més que una simple indisposició com la que ja coneixíem d'altres cops. El temps anava passant i no semblava que això s'aturés. El nombre de morts cada vegada era més alt. Imagineu, fins i tot Lucivero va morir. Es veia clar que d'aquesta pesta no es lliurava ningú. Afectava a tothom, sense cap distinció. Plebeus i esclaus érem les víctimes més habituals, però ni tan sols els patricis, amb tots els seus beneficis de bon menjar i cases netes, se'n salvaven. Però els que més van emmalaltir van ser els soldats. Entre ells la plaga es va estendre com un foc en un camp sec. Les nombroses baixes a les files de l'exèrcit van fer que l'emperador comencés a contractar, a reclutar esclaus, gladiadors, delinqüents, i fins i tot va arribar a contractar-los, sí, va arribar a comptar amb mercenaris, amb lladres de Dàlcia i la Tàrdania i amb bàrbars aliats. El poble va començar a desconfiar. Cada vegada n'hi havia menys ciutadans romans entre les seves files i no sabien el que podia passar, rodejat de soldats que no eren dels nostres. És clar que això no va passar d'un dia per un altre. Van passar els mesos, els anys, i veien com les coses cada vegada es complicaven més i més. La falta de gent no només es va notar entre els soldats. Moria tanta gent a l'imperi que els camps a poc es van començar quedant buits. Ja ningú els treballava. I el mateix passava als tallers. El menjar i els objectes d'ús quotidià van començar a escassejar. Sobreviure va començar a ser cada vegada més difícil. I aquella vida a la que estaven tan acostumats, va començar a semblar un somni. Marc Aureli, les coses es van complicar tant que Marc Aureli va tenir que acabar venent part del seu patrimoni per poder pagar el que suposava mantenir les defenses i la protecció de les fronteres. Aquella plaga estava acabant amb tothom. Van provar moltes coses per poder contenir la desgràcia. L'emperador
L'emperador va fer venir un metge molt famós, de molta reputació, molt conegut, de Pèrgam. Es deia Galè. Deien que feia cridar els porcs morts furgant en el seu interior. Va curar gent molt famosa i molt poderosa. Cònsols, poetes, filòsofs. Li va encomanar que busqués una cura per aquesta malaltia. I va provar moltes coses. I va estar al costat de molts malalts. Però no va aconseguir absolutament res. La gent continuava morint. El cos se'ls omplia d'una granellada negra que després d'un parell de dies s'eixugava i es desprenia. S'omplien de pústules, diarrea, febre. Molts dels meus amics i familiars han mort. I la ciutat a poc a poc s'ha anat convertint en un espectacle horrorós. A moltes cases, si algú moria, es desfeien d'ell llançant-lo directament al carrer. I els carros i carretes circulaven plenes de cossos, amb pústules rebentades, banyats en els seus propis excrements, que evidentment ningú volia netejar. I un olor tan desagradable que gairebé et feia vomitar omplir els carrers. Els més afortunats eren embolicats amb togues que cobrien aquesta visió decebedora. Per sort, després d'un temps, es van deixar de veure's, perquè es va prohibir totalment que la gent es desfessi dels cossos de qualsevol manera. Es va organitzar un servei de recollida de cadàvers i el feien circular lluny de la gent i de l'interior de la ciutat. Cosa que tots vam agrair, perquè la visió constant de la mort voltant tan a prop feia cada dia més difícil la vida. I no és que la mort fos una imatge estranya a Roma, perquè de morts sempre en teníem. Però això era exagerat. Enterrar-los també es va convertir en un problema. Els que tenien algun lloc per deixar els seus, se'ls va prohibir aquesta possibilitat. Ningú podia deixar els seus a prop. Tots eren enterrats fora de la ciutat, per ordre directe de l'emperador. Per sort, ell comprenia el patiment del poble i les seves limitacions. I aquells que no tenien mitjans per poder enterrar els seus, els hi va donar algun lloc on poder deixar els seus cossos per descansar dignament. Estava clar que això era un càstig dels déus. A Roma, com a tot l'imperi, les coses funcionaven tan bé que ja ningú es preocupava d'ells. I l'aparició d'aquella secta que deia que només existia un déu,
un déu. I renegava, renegava dels déus que sempre havien protegit a Roma. L'emperador va tornar a imposar les cerimònies, els ritus i els cultes per intentar trobar una altra vegada el seu perdó, honrant-los de la manera que es tenien mereixida. Per tal de fer més present als déus el dia a dia, l'emperador va fer encunyar la figura de Salus a les monedes. D'aquesta manera, la seva presència estava per tot l'imperi. I als llocs on es feien servir altres monedes es van encunyar amb les figures d'Esculapi o d'Apolo, amb la presència dels déus protectors, volien protegir-nos i emparar-nos d'aquesta maleïda plaga. Però també va haver d'altres que van fer escriure als portals de casa seva Febus, el d'intallable cabellera, allunya aquest núvol de pesta. A tot arreu podies trobar aquest oracle que un profeta oriental anomenat Alexandre deia que protegia els habitants. Ben al contrari, semblava que era una invitació, perquè a les cases on estava escrit, moltes vegades, la malaltia es manifestava de manera més violenta encara. Van veure que no servia absolutament de res. I van ser molts els que, creient en la possible protecció d'aquestes paraules, van pagar. Primer en calés i després molts en la seva pròpia vida aquest engany. De moment encara sembla que no han sigut perdonades les nostres faltes, perquè la gent continua morint per tot arreu. Tothom prova tot això que diuen que pot curar la malaltia. Beure l'orina d'un nen, o llet d'estàvia, o una barreja de vinagre i mostassa, o prendre pols d'Armènia. Però us puc assegurar que tot això no serveix de res. Perquè com tots els que ho han pogut, jo també les he provat. I l'únic que he aconseguit és un mal de panxa o unes cagaleres. Està clar que la millor manera de protegir-se és fugir el més lluny possible dels malalts. I com tots els que van poder, vaig marxar de la ciutat, buscant un lloc on la malaltia no fos tan violenta, o encara no hi hagi arribat. Fins i tot Galè, aquell metge que us he dit abans, tan famós i conegut, ho va provar. Va tornar a la seva Pèrgamo natal, però no li va funcionar. Perquè en Marc Aureli el va fer cridar al seu costat per estar amb ell en l'última batalla que estava lliurant contra els marcomans. No fa molt m'he assabentat que fins i tot Marc Aureli ha mort. Diuen que les seves últimes paraules van ser: per què em ploreu i no penseu més en la pesta i en la mort davant la qual tots caurem?
I és així que, fugint del càstig dels déus, he arribat fins aquí. Intentant conservar la poca salut que em queda. Però la veritat, ara que us veig, no sé si ha sigut una bona decisió, perquè de què teniu por? Què us fa tapar el vostre rostre? Per què us manteniu separats els uns dels altres? Mireu, sabeu que serà millor que com vosaltres tapi el meu rostre. I millor serà que continuï el meu camí, a veure si trobo algun lloc on realment pugui descansar els meus ossos i poder disfrutar el poc temps que em quedi de vida.